Aquest conte que us explicarem el Sergi i jo es titula En Juli Travieso. En Juli, quan pinta la classe d'art, ho fa molt malament. Però quan és una tele perfecta, ho fa més bé que ningú. Quan dina amb la seva mare, menja més malament. Quan en Juli és una tele perfecta, menja més bé que els seus amics. A l'hora del pati sempre porta els cordons descordats i sempre entrepuja. Quan és un angelet perfecte se'ls lliga les veus en ningú. Quan està al cinema menja com un maranot. Quan ajuda a fer el menjar a la seva mare, sempre el que fa és fer maranades. Però quan és un angelet perfecte, ajuda a la seva mare en cal d'ous. En Juli, quan juga al futbol, sempre es marca gols pròpia. Però quan és un angelet perfecte, marca uns gols. En Juli, quan toca el piano, toca molt malament. Quan és un angelet perfecte, en Juli toca el piano mentre la seva germana balla. En Juli, quan es dutxa molt malament. Però quan és un angelet perfecte, es dutxa més bé que la seva mare. El pare, quan es tira el tobogan, no espera que la seva germana es tiri. Però quan és un angelet perfecte, espera que el seu germà se tiri. Però quan els seus pares tenen visita, els hi porta el menjar més bé que els seus amics. Hasta aquí, catacrac, aixeca la massa que el conte us ha agradat.